El grado lograt. Només sortir ja m'he posat a 1200. No he pogut saltar encara, però ja està per saltar. Igual hi ha 50 voltors aquí. Aquí he saltat a Sa Castilla, que és aquest poble, i ara a veure si pillo aquestos d'aquí, estos que hi ha aquí dalt, però no sé, en teoria els hauria de pillar, que tindria que estar a prop ja la tèrmica. Hola, hola, si em sentiu, soc en Mateu, estic aterrat al nord de Graus, a la carretera que va a Torre Obato. Vale, Mateu, copiat. Jo estic aquí, he saltat, estic a damunt de Sa Castilla, a veure si pillo. Ai, si no et fa. A veure, vinga, va, fot-li canya. Perfecte. Vinga, hasta luego. He remuntat, que no ho veia massa clar, no? Ja tenia massa clar. Aquest túmul tenia que tirar, però a vegades tenen que tirar i estàs baix i te'n vas a terra. Guapo, guapo, guapo. Aquí un poble abandonat, ni puta idea quin és. Això és la vessant de Panillo, aquí hi ha el monestir budista, aquesta vessant d'aquí de l'esquerra. Tirarem aquest cumulet d'aquí. Espectacular el poble aquest abandonat aquí. Yago, yo he saltado y he pasado Graus, ahora voy por la ladera Panillo, por allí. A ver si pillo Panillo. Tú eres un cabrón, me tenés que decir antes, gordo. Vale, Antonio, te veig, jo soc a sota teu ara mateix, a la granja aquesta blanca que veus a la teua dreta. Estic aterrat, sí, ara fa un ratet. Vale, vale. Crec que seria l'únic que saltaria enrere. Jo no he saltat abans perquè hi havia nord. Al principi m'he fotut a 1.500 quasi i no, he saltat enrere i tenia nord i dic no, és massa aviat. Vale, no, jo he saltat amb 1.300 i pico i venia pràcticament sense vent, amb una component de 4 i 5 quilòmetres de cua. Bé. Algo de coger tu jeep y no sé. Mira el pantano, com se veu ara. Espectacular.
Jo estic a l'abans del núvol, aquí, passat Panillo, tota la vall del Cinca, crec que és això el Cinca, Graus, l'altre Pantano, i al fons la vessant del Grau, del Grado. Hala, me'n vaig, direcció a Insa. Vaig cap allà perquè si no encara em fotré dins el núvol. Vamos cap allà. La penya muntanyesa, el Cotillella, que no hi ha una merda de neu. Cotillella, que és un 3000 quasi.